La regidoria d'Obres i Serveis ha realitzat l'acte de reobertura del parc Tirant lo Blanc d'Oliva, després de les obres de millora, ordenació i adequació que s'han dut a terme durant els darrers 3 mesos. Al mateix han assistit importants autoritats de la ciutat, com l'alcalde, el primer tinent d'alcalde i regidor d'Esports, la regidora d'Educació i el regidor d'Obres i Serveis. T'ha quedat un espai obert, net, i hem traslladat a tots els centres escolars que té el parc per a que facin ús. De fet, el pròxim divendres el Col·legi Públic de Santa Anna vindrà amb els seus xiquets a fer les primeres partides d'escacs, en què quedeu convidats també tots. Entonces, això és el més important per a nosaltres, aquesta continuïtat de treball entre l'Ajuntament i les escoles i que els nostres xiquets sàpien dels jocs tradicionals oberts. El projecte té un cost d'uns 218.000 euros, íntegrament subvencionats per la Diputació de València. El parc es distribueix en 3 espais diferenciats: una zona biosaludable pensada per a la gent gran, l'àrea de jocs tradicionals i 2 zones de jocs per a la infantesa. El plantejament nostre des de l'Ajuntament era donar-li a aquest parc un ús múltiple. Sobretot n'hi havia algunes coses que eren molt sensibles per a nosaltres, com és el tema del, diguem, del joc per a minusvàlids. Considerem que és important que les persones amb minusvalia puguen disfrutar també o gaudir d'aquest parc, i per tant per això s'ha instal·lat. Crec que en tota la comarca no n'hi ha cap columpio ni joc infantil destinat a persones amb minusvalia. N'hi ha que recordar sobretot que aquest joc és exclusiu per a les persones en cadira de rodes, vull dir que no és apte per a persones que no tenen minusvalia o que no gasten cadira de rodes. Un altre aspecte era la millora del firme de xiquets. Així estava, era arena tot, el que suposava per les mares un trastorn terrible, no?, quan venien així xiquets a jugar, i el que han aconseguit és canviar el firme per tal de donar-li més seguretat als xiquets, a la gent menuda, que pugui disfrutar i gaudir d'aquest parc. N'hi ha una part important en el parc que per a nosaltres ha sigut prioritari, que ha sigut el tema dels jocs tradicionals que tenim així. La rimaeta, el 7 i mig, les birles, el sambori. Considerem que són jocs que és necessari potenciar, i des de l'Ajuntament apostem per aquesta aposta dels jocs tradicionals. Aquestes renovacions s'han sumat a les del ferm, la il·luminació, el mobiliari urbà i els vials interiors del parc. Els primers escolars en acudir al parc han practicat diferents jocs tradicionals amb l'ajuda de monitors, mentre que els jubilats i pensionistes han provat diferents aparells de psicomotricitat ubicats a la zona reservada per a ells dintre del parc, gaudint de les millores d'accessibilitat i confortabilitat.